Unes 140 persones han assistit al primer subacol·loqui Tribuna Oberta del 2011. S'ha celebrat a l'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà a Figueres, iniciant així una nova etapa en un nou espai. La doctora Montserrat Vendrell ha estat la protagonista d'aquesta primera ponència, titulada La biotecnologia i la biomedicina, un sector de futur per a Catalunya. Montserrat Vendrell és directora general de BioCat, l'organització que dinamitza i promou la biotecnologia i la biomedicina a Catalunya. Aquesta xerrada ha plegat un públic divers de sectors com la medicina, l'empresa o la política. Després de l'exposició, i com ja és habitual, s'ha obert un torn de preguntes entre tots els assistents.